fa, sì che l'hai vista. I commessi. No sé què va passar, que no he pogut enganyar-la. De segur que era guardar-la la divina majestat. Ets un dimoni curat! Jo curat? Que meravella! T'ha vençut una donzella! Ets un dimoni curat! Amb els ullals i les ungles, amb les banyes i amb el braç, i amb tota la meva astúcia, la faré pals a l'instant! Sóc el Maduret! Sóc el Valdiró! I no hi ha en el món uns pastors millors! Corrents a les Donyonses, per donar-nos una de Sanses, que es quedarà amb Donyonses! I que som fort! Que aquest fill es queda fora i no sabem què vol! Pastors, uns presents demanaran. No et creuen cop de bastó a les
fúries davant del rei del cel enterraran. Pau a la terra, els homes de bona voluntat. Castoros!